recuperar tot això. Però darrere d'això hi ha molt. Clar, hi ha molta Sí, història. sí, no és paper de fumar, no? Clar, aquí és molt I si la va guapo. prohibir Franco no era paper de fumar. No, era un capellà molt dolent, Això és molt guapo. Que dius, no hi ha res. No hi ha res. Busques. Són quatre el meu avi no creia en l'església i ell se n'anava a segar i el capellà ho trobava, que anava a dir la missa en un altre poble i li deia, ets un fresta de persona dolenta, i l'avi li deia, ets pitjor, que portaven a matar. Però a l'estiu, com que les dues cases queden juntes, prenien la fresca tots junts i eren íntims amics. I quan la dona, Això és molt maco. la fulana, paria, no paria, no va tenir mai cap de fill, era una tornera que hi havia aquí. I sí, tenia l'home, però el deixava marcat i ella vivia amb el capellà. I la iaia pobreta anava a socorrer-la i per això hi sortia mig en camisa esbarat perquè l'altre es veu que tenia l'avortut dintre i estava nerviós. Un abort. Abort, això. I el va tirar Mira, el fondo de les coses, el fondo que té això, I llavors els altres... No només és Que la cançó té el... I la iaia va dir que no volia denunciar-los i per això deien el nom de les autoritats del poble. El guapo és recuperar després de tants anys, no? Passa que jo no m'agrada. Bueno, ara tots a ballar, eh? Vinga, sí, tant, que de ballar.